¿Algú se'n recorda del gran tsunami? La onada que va arrasar toda la costa del sud d'Àsia va deixar milers de morts, ferits i desplaçats. Moguda per la voluntat d'ajudar, la comunitat internacional va organitzar una gran recollida i enviament de medicaments. Aquests medicaments van ser molt útils i van ajudar a molta gent. Doncs no, res d'això. A Sri Lanka, un dels països afectats, els diversos problemes amb els medicaments rebuts van fer que la majoria no es poguessin fer servir. Fins i tot alguns dels tractaments que es van enviar des de l'estranger tenien dates de caducitat de 2001, 3 anys abans del tsunami. Indonèsia, el país més devastat, va experimentar una situació semblant i 345 tones de medicaments es van haver de destruir. S'estima en 1,4 milions d'euros el valor dels medicaments perduts. Una situació d'emergència és molt complexa i requereix de medicaments molt específics. L'Organització Mundial de la Salut els anomena medicaments essencials. Són aquells que satisfan les necessitats d'atenció de salut de la major part de la població a preus accessibles. Cada país estableix la seva pròpia llista de medicaments segons les principals malalties, les possibilitats de tractament, la formació o l'experiència del personal sanitari. Així doncs, no és cert que en cas d'emergència qualsevol medicament ajudarà. Cooperar no és donar el que ens sobra. Als anys 90, aquí a Europa, la Guerra dels Balcans va provocar una intervenció humanitària a gran escala. Va ser tan dramàtica i propera que es va originar una resposta solidària de gran dimensió. Un esforç molt gran de molta gent que volia ajudar a les víctimes. L'esforç, però, va ser poc efectiu. Més de la meitat eren productes no vàlids i es van haver d'eliminar per evitar usos inadequats. A més, sense tenir en compte els costosos processos de recollida, selecció i transport, eliminar els medicaments no és fàcil ni barat. Són productes químics i molt contaminants. Prop de 30 milions d'euros és el que hagués costat destruir correctament els medicaments que es van enviar a Bòsnia. Després de l'huracà Katrina, va quedar clar que la necessitat de suport i solidaritat a una emergència es pot donar en qualsevol regió del món. Tot i això, les seves conseqüències són més devastadores en els països empobrits i s'agreugen per la seva poca capacitat de resposta i la manca d'accés als medicaments essencials. A bona part de la població mundial no els arriben els medicaments que necessiten. Aquesta manca es deu a diferents factors. El preu és un tema cabdal. Els tractaments antirretrovirals contra el VIH-Sida són un bon exemple. El seu preu ha baixat d'una manera radical, en un 90% des de l'inici de la seva comercialització. Això s'explica perquè, en un principi, només grans farmacèutiques els podien distribuir. Quan la Índia va començar a produir medicaments genèrics d'alta qualitat a baix cost, els preus van caure de manera immediata. És clar, per tant, com les patents afecten l'accés als medicaments arreu del món. L'altra gran qüestió és la investigació i la recerca. La indústria farmacèutica no dedica els esforços suficients a les anomenades malalties oblidades, com per exemple la malària, la tuberculosi o el Chagas, que afecten fonamentalment els països empobrits. A més, els medicaments existents per tractar malalties en països empobrits són retirats del mercat quan no són rendibles. La tuberculosi, que afecta especialment a les poblacions més vulnerables dels països empobrits, és la segona causa de mort al món per malaltia infecciosa. Segons l'Organització Mundial de la Salut, està entre les 3 primeres causes de mort en dones d'entre 15 i 44 anys. Malgrat aquestes dades, no s'investiguen nous tractaments. L'últim medicament desenvolupat per tractar-la és de fa més de 30 anys. Mentre l'accés als medicaments essencials no estigui garantit, pot semblar que la donació de medicaments que ja no utilitzem resol la mancança, però en realitat és una mica més complexa. Les farmàcies controlen la conservació dels medicaments i fan que es mantinguin en unes condicions determinades. Un cop el medicament surt del control farmacèutic, perd aquesta garantia. Un medicament, en males condicions, pot provocar efectes secundaris greus. Per això no convé donar els medicaments de les nostres farmacioles. En qualsevol cas, els problemes més greus són per als països de destí, quan el que es dona no correspon amb el que es necessita, o és per a malalties d'altres països, o que els sanitaris que el reben no coneixen. Sovint els medicaments arriben sense el prospecte corresponent, i quan el porten és habitual que l'idioma no sigui el del país al que arriba. Tot això afegit a que els països receptors sovint es troben en una situació de gran precarietat, sense les estructures ni el personal de salut suficients.
I és en aquest context quan un potencial remei pot convertir-se en un problema. Sumant tots aquests factors, podem trobar-nos que el país receptor hagi de gastar més diners en la destrucció correcta dels medicaments que els que s'ha estalviat amb la donació o els que hauria costat comprar-ne de nous. Cal, doncs, que les donacions es corresponguin amb les necessitats del país receptor i no als sobrants del donant. Aleshores, què hem de fer amb els fàrmacs que ja no fem servir? Els medicaments són químics que, alliberats sense control, poden provocar efectes nocius en el medi ambient i en les persones. No podem, en cap cas, llançar els medicaments caducats o que ens sobren a les escombraries. Han de seguir un procés de destrucció específic. Cal dur-los als punts cigre de les farmàcies, on es recullen i es porten a les plantes de reciclatge i destrucció, garantint la seva correcta gestió mediambiental. Amb tot això, les donacions de medicaments poden suposar un important ajut i són legítimes quan es fan seguint les recomanacions internacionals. Per la complexitat de la donació, el més recomanable és fer-la mitjançant una organització amb experiència. Les donacions de medicaments són positives en dos escenaris. En emergències humanitàries, on calen de forma urgent medicaments específics i en grans quantitats per atendre persones en condicions molt precàries, en no disposar de temps per calcular cada cop els medicaments necessaris i en funció de les experiències i necessitats viscudes en crisis anteriors, s'han dissenyat kits predeterminats per atendre diferents emergències, inundacions, terratrèmols… En projectes de desenvolupament, on els medicaments van destinats a centres sanitaris que funcionen amb relativa normalitat i continuïtat. Els medicaments han de donar resposta a peticions concretes dels centres tenint en compte la política sanitària del país. Una donació implica molta responsabilitat i preparació. És adequada quan segueix les directrius de l'Organització Mundial de la Salut, quan el donant està preparat i estableix una relació i una avaluació correcta entre la donació i la sol·licitud del receptor, quan es disposa de la logística adient i és capaç de fer un seguiment i una avaluació. Les causes de la falta d'accés a medicaments essencials són múltiples i estan interrelacionades. Pressupostos de sanitat baixos, alt preu dels medicaments, problemes de distribució, baixa qualitat dels medicaments, falta de nous medicaments per a malalties tropicals, donacions inadequades i, fins i tot, l'ús irracional. Qualsevol solució a aquest problema ha d'estar enfocada des del dret a la salut per sobre dels interessos econòmics o comercials. Totes les persones podem contribuir a transformar aquesta situació injusta. Proposem quatre formes de fer-ho. Revisem els hàbits de consum i, en concret, de consum farmacèutic. Portem els medicaments caducats o sobrants als punts cigre de les farmàcies. Informem-nos de les polítiques de les diferents indústries farmacèutiques respecte a la investigació, la producció i la distribució als països empobrits. Podem adreçar-nos-hi per interessar-nos o queixar-nos del tracte que els hi dispensen. Amb la informació, podem decidir quina empresa farmacèutica recolzem, comprant-li els medicaments que necessitem. Les ONGs i la ciutadania podem comprar medicaments essencials a les centrals de compres internacionals, a preus reduïts en envasos especials i ajustats a les necessitats del país receptor. Participem en les campanyes de les ONGs que reclamen l'accés a medicaments essencials. El suport econòmic i, sobretot, la pressió ciutadana són eines imprescindibles i molt útils per exigir als governs i a la indústria un canvi en les seves polítiques. Parlem d'aquest tema amb les nostres amistats, família i xarxa, per tal que també s'informin de la situació d'accés als medicaments essencials al món. Encara podem fer molt més per al dret a la salut.